són els carrers, humits pel fred de desembre, estels al cel. Deixa'm convertir-me en tu. Si avui és Nadal i se t'obre el cor, un bon esforç vaig fer Nadal tot l'any. I si avui és Nadal i se finalment els pastorets veuen una cova dalt de la muntanya i s'hi acosten caminant a veure què hi troben. Dins la cova apareix el bé que els avisa els pastorets dient: els dimonis, vigileu! Els dimonis, vigileu! Mentrestant, van sortint els dimonis de la cova per espantar els pastorets. Però els pastorets, una mica espantats, van cridant a tots els seus amics perquè els vinguin a buscar. Ara, tots els amics dels pastorets eren al costat de la cova i van apallissar els dimonis cridant: a la fi els dimonis es van escapar com un llamp. I els pastorets van poder recuperar el bé que els hi havien pres. Molt contents, el pastoret i la pastoreta van abraçar el seu petit bé. A la fi estarien junts tot l'hivern. Thank you.
Però va haver-hi un pastoret i una pastoreta que no havien trobat res per portar-li. Van buscar en el seu sarró i van veure que encara els hi quedava una mica de menjar. Tots decidits, van anar fins al portal on era el nen Jesús i li van donar el menjar que tenien dins del sarró. Quan va arribar la nit, el pastoret i la pastoreta tenien gana. Quina gana que tenia! Però van recordar que no tenien res per menjar. Així doncs, van decidir anar-se'n a dormir. Van fer servir com a coixí un tronc que hi havia al costat i es van tapar amb una manta. El matí següent, al despertar-se, però de cop i volta vaig sentir una veu que deia: heu estat molt generosos i trobareu el vostre premi mirant sota el tronc on heu dormit. Des d'aquell dia, cada nit de Nadal, els nens i nenes piquen el tió cantant una cançó. Thank you.